Fundació IBAM és una fundació dedicada a tenir cura de la gent gran. I per tenir cura de la gent gran gestionem una residència que és la residència Montblanc. Hem dotat d'un model que posa el focus en la qualitat, amb dues vessants, amb la qualitat amb la gestió i amb la qualitat amb l'atenció. En quant a la gestió, nosaltres tenim el segell de qualitat europeu FQM, i en quant a l'atenció, nosaltres apliquem ara el model d'atenció integral centrat en la persona, que és un model que posa focus en la individualitat, posa focus en la voluntat de cada persona és única, amb les seves preferències, amb la seva història de vida i amb el seu projecte de vida. Intentem acompanyar-la amb aquest projecte de vida mentre està amb nosaltres. El que pretenem amb aquest nou model és que quan arribi una persona aquí s'assembli el màxim possible a la seva llar. Ja fa 4 anys que vam decidir millorar les instal·lacions de la residència. Per poder aconseguir això vam dividir totes les obres de millora en 6 fases. L'any passat era la tercera fase. Per aquesta fase nosaltres necessitàvem recursos, no teníem recursos propis suficients. Vam acudir a l'Institut Català de Finances a veure si hi havia una possibilitat. Ens van comentar que tenien una línia especial per a l'economia social i després d'estudiar les possibilitats vam arribar a un acord i vam fer un préstec a 7 anys amb garantia personal que ens permet tenir una quota assumible per nosaltres. Els nostres projectes de futur més immediats són, en primer lloc, acabar la remodelació de les instal·lacions de la residència i, en segon lloc, començar a desenvolupar el servei d'atenció domiciliària perquè considerem que hi ha moltes persones que, amb ajudes a casa, amb ajudes puntuals, més o menys intenses, poden retardar l'entrada en residències geriàtriques i viure a casa sempre és més qualitat de vida que viure fora de casa.